Uns 800 atletes prendran la sortida aquest diumenge a la cinquena edició del Duatló i Cursa de Muntanya a Ciutat de Terrassa que organitza el Club Natació. Les inscripcions del Duatló ja estan esgotades, mentre que encara hi ha una setantena disponibles per la cursa. Aquestes xifres refermen la consolidació d'aquesta prova, que s'ha convertit ja en un referent del calendari atlètic. L'èxit també confirma l'increment d'aficionats a les proves a fons, que no només es limita a les curses d'asfalt una vegada assolit un objectiu important que era potser consolidar-nos com una dualo de, de referència. Pensem que ho hem aconseguit. Eh, fet que ho demostra el, el ple de les inscripcions des de fa ja uns quants dies i fins i tot vam, eh, vam ser convidats a ampliar les inscripcions perquè hi havia clubs que estaven lluitant per la, per la Lliga Catalana que s'havien quedat fora. Vam haver de fer una petita ampliació per la, per la dualo. I bueno, això ens realment es demostra que la feina que portem fent durant 4 anys l'estem fent ben feta. Els recorreguts són els mateixos que els de l'any passat. El Duatló té un total de 29 quilòmetres. Els primers sis són a peu, en un itinerari que surt de Can Roca i que transcorre pràcticament en la seva totalitat per un terreny sense asfaltar. Un cop tornats als punts de sortida, els participants hauran de fer el canvi a la bicicleta. Els esperen 20 quilòmetres de BTT, hauran de fer dues voltes que en un principi són bastant similars però que un cop entrats al parc natural de Sant Llorenç tornen per camins diferents. Finalment, amb tot el desgast acumulat a les cames, els participants hauran d'acabar amb una cursa a peu de 3 km pels voltants de Can Roca. 50 cèntims de l'import de la inscripció aniran destinats a la marató de TV3. El duetló i cursa de muntanya a Ciutat de Terrassa es disputa en el marc del calendari de la Federació Catalana de Triatló.